Prepare your bus, sir. No. La banyera ja me la preparo jo mateix, home, jo mateix. I beg your pardon, sir. Vull obrir les aixetes jo mateix, l'aigua calenta i l'aigua freda, tot sol. Very well, sir. This is the last thing I do. Criada no calia. També m'ho dia ella. No em deixa fer mamà i el llit. I saps per què? Perquè també m'ho dia. El mossèn ens ha vingut a veure, mossèn. També m'ho dia. Encara m'ho dia més, aquell. Va, anem, vine. Bon dia, senyor Cruixó. M'alegro de veure'l. Quina bona cara que fa. Segui, mossèn, segui. Gràcies. De res, no es mereix. Molt bé. Oh, Ludovic, rei meu. Espera. Ai, carai. El mossèn ha vingut perquè es veu que ha passat un tornado. Ha sigut una ventada terrible. Ah, sí, això. Una ventada terrible que s'ha endut la teulada de la nostra pobra capella. Això, i el mossèn voldria una ajudeta econòmica per fer les reparacions que calguin. S'hauria de notar la solidaritat de tots els feligresos, però la majoria fan el desentès. I li diré sense embuts, ho trobo repugnant. Veritat? I tant, és ben veritat. És molt lloable interessar-se per les desgràcies llunyanes. Però també tenim el deure d'ocupar-nos igualment del sofriment dels que tenim a prop. Considero un deure sagrat participar activament en la parròquia. Mossèn, si no li interessa, no dic res més. No, de cap de les maneres. També hi ha la caritat, els actes benèfics, l'ajuda als necessitats. Els malalts. Ho has vist? Mira què fa, Baixir. Em fan mal els diners. Ah! Oh! El caçador furtiu! Ves-hi, Ludo, que així t'airejaràs. L'uniforme de combat. Va! I la... Ah! I la teulada de la nostra pobra capella, com ho farem? Ah, no, sí, en fi, més tard, molt més tard. D'acord, ja en parlarem demà al matí. Això, més tard, per allà. Perdó.